Entre tu i jo, compromís, no sé, no m'acaba de convèncer. Si al final tots els polítics són iguals, som miren per ells. I diuen que és un partit d'esquerres, però si l'esquerra ja no sé el que era, això ja no serveix per res. Tant d'ecologisme, per a què serveix l'ecologisme? Però qui són Compromís? Què fan? Jo sempre he tirat el fem al contenidor normal i encara no s'ha acabat el món. Per què canviar? Si millor és votar els de sempre. Si és que al final tots els partits el que volen és governar, és tindre el poder. Votar a Compromís és tirar el vot, no serveix de res. Mira, millor no votes Compromís. Els polítics no els han votat, doncs que facin el que els dona la gana allà. Si el bipartidisme és bo, dona estabilitat. Sostenibilitat. En lo ràpid que vaig jo en cotxe, encara voldran que tornem a anar en carro. És tan mal que es privatitzen els serveis públics? Així seran més rendibles, no? Això de defensar la nostra llengua... Che, que cadascú parli el que vulga. I la zona nova? Bueno, venut, tot no està, però... Un regidor que tenen, i encara creuran que van a traure no sé quants, o que van a governar. No és clar, Pensa-t'ho bé. El cas és que Compromís... No sé. Per a res... Ei, per què no anem a governar? El que està clar és que Paco no estarà sol a l'Ajuntament. Proposem mesures que defenen la nostra llengua i cultura, perquè defineixen la nostra identitat com a poble. Front a les privatitzacions, Compromís per l'Alcúdia sempre defensarà els serveis públics i de qualitat. I això de que tots els polítics són iguals, això és un tòpic, no és de veres. L'austeritat és fonamental. Compromís per l'Alcúdia aposta per la prudència en la planificació de les despeses. Això és precís, un poc de coneixement. Tenim molt que aprendre dels majors, per això Compromís valorem i tenim en compte la seva veu. Sostenibilitat no és tornar enrere, és millorar la societat respectant el medi ambient. Ha dit que el bipartidisme és bo. El bipartidisme acaba amb la pluralitat, amb la diversitat d'opinió. Compromís trenca el bipartidisme. Els polítics no haurien de governar sense tindre en compte l'opinió de la gent. Compromís per l'Alcúdia defèn la participació ciutadana. Vota Compromís. Vota Compromís per l'Alcúdia. Vota Compromís. Vota de matí, vota de vespre. Abans d'anar a la platja o en tornar, però vota Compromís per l'Alcúdia. El vot útil és votar a Compromís, perquè fem una oposició de veritat. Hem treballat de valent aquests 4 anys. Més de 50 mocions presentades. Clar, són estos. Per a Compromís per l'Alcúdia, l'ecologisme és molt important. Amb xicotets gestos ens assegurem un futur millor. Has de votar a qui més t'agrada, i no sempre han de ser els mateixos. Aposta pel canvi. Vota Compromís per l'Alcúdia. Vota Compromís. Vota Compromís per l'Alcúdia. Pues està boniquet, no? Compromís per l'Alcúdia és un partit polític que treballa en l'àmbit de l'esquerra, l'ecologisme i el valencianisme. Clar que servir l'esquerra. Són polítiques que defenen la justícia, els serveis públics i la igualtat. Compromís és un partit d'esquerres de veritat. El més important per a nosaltres no és aconseguir el poder, és treballar per el poble i representar la seva veu, la vostra veu. Vota Compromís per l'Alcúdia. Vota Compromís per l'Alcúdia. Vota Paco Sanz. És temps de Compromís per l'Alcúdia.